Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dimarts 26 de juliol del 2022. L'Agència Catalana de l'Aigua s'ha reunit amb els alcaldes i alcaldesses d'Osona per activar el nivell d'alerta d'escassetat d'aigua per la sequera a les capçaleres del Ter, el riu que abasteix l'aigua pel consum humà a la comarca d'Osona. L'ACA limitarà les captacions d'ús urbà que siguin per usos industrials, agrícoles i hidroelèctrics. A Vic, aquesta emergència hídrica ha obligat a prendre mesures previstes en el pla d'emergència en situacions de sequera. L'Ajuntament i Aigües Vic han limitat el consum d'aigua a 250 litres per persona i dia. Aquest subministrament es podrà mesurar a través de la telegestió de l'empresa operadora d'aigües. Roda de Ter té el principal accés al centre del municipi tallat per obres. Aquests treballs han de servir per posar els vianants al centre i treure prioritat als vehicles a l'hora d'entrar al nucli antic. A més, l'Ajuntament vol facilitar les rutes escolars que porten a l'Escola Verge del Sol del Pont, amb voreres més amples. L'Assemblea Nacional Catalana ha anunciat com serà la manifestació de la propera diada de l'11 de setembre. A dos mesos vista, l'ANC ha expressat que la marxa principal anirà des de l'Avinguda del Paral·lel fins a l'estació de França de Barcelona i denunciarà el colonialisme d'Espanya recorrent monuments com el de Cristòfol Colom. Malgrat les pluges d'aquest dimarts al Ripollès, que van deixar 10 litres a Núria, 9 a Ull de Ter o 29 a Sant Pau de Segúries, o poc menys d'un litre també a Orís, la sequera continua fent estralls a espais naturals de les comarques d'Osona i el Moianès. Aquestes precipitacions d'aquesta setmana no han servit per omplir les capçaleres del riu Ter i el cabal del riu és mínim i just per garantir la seva capacitat ecològica. Ara, l'Agència Catalana de l'Aigua s'ha reunit amb els alcaldes i alcaldesses d'Osona per definir les mesures que cal prendre per evitar empitjorar aquesta situació. En els pròxims dies, l'Agència Catalana de l'Aigua decretarà l'activació del nivell d'alerta per sequera a la capçalera del Ter i a l'Alt Lluçanès. Amb aquest escenari imminent, els alcaldes d'Osona, els responsables del Consell Comarcal i Aigües Vic s'han reunit amb l'ACA per tal d'impulsar una actuació d'urgència la darrera setmana al punt de captació de l'abastament d'Osona Sud per garantir el subministrament d'aigua a més de 120.000 osonencs. En aquest sentit, s'han prohibit totes les captacions del riu Ter que no siguin d'abastament urbà a través d'una actuació amb el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya, entenent que l'abastament urbà és prioritari davant altres usos com els industrials, agrícoles i hidroelèctrics. D'altra banda, s'ha fet una actuació d'emergència a la presa de Malars, a les Masies de Roda, reparant les comportes de la presa per garantir el subministrament d'aigua a la xarxa d'Osona Sud d'Aigües d'Osona i a la xarxa d'Aigües Vic. Malgrat la situació extrema, s'espera que la previsió de pluges que hi ha per aquesta setmana pugui contribuir a millorar també el nivell del riu per revertir la situació delicada de les últimes hores i dies. Continuem en l'àmbit de l'aigua perquè en el cas de Vic les restriccions figuren en el pla d'emergència per situacions de sequera. Si l'altre dia parlàvem de les mesures que s'han pres a Sant Pere de Torelló, a la capital d'Osona també s'han començat a aplicar. El rec de parcs i jardins es limitarà a certs dies a la setmana i es farà només en horari nocturn, utilitzant el mínim possible d'aigua i evitant hores solars perquè aquesta no s'evapori. També es limitarà la neteja de carrers, immobiliari urbà i també de vehicles. El que sí que s'ha prohibit des d'ara és l'ompliment de fonts, llacs o altres elements ornamentals amb aigua. L'alerta per sequera per la situació d'extrema escassetat d'aigua a la zona de la capçalera del Ter ha obligat a l'Ajuntament de Vic i Aigües Vic a prendre una sèrie de mesures previstes en el pla d'emergència en situacions de sequera del municipi. La principal mesura que afecta directament a la ciutadania és la limitació d'ús d'aigua a 250 litres per habitant i dia, un límit que es podrà controlar gràcies a la inversió en telegestió d'Aigües Vic. Pel que fa a les piscines, la utilització d'aigua queda limitada al reompliment en piscines que disposin d'un sistema de recirculació de l'aigua. El primer ompliment en piscines de nova construcció o en centres educatius amb piscines desmuntables de capacitat inferior als 500 litres destinades al bany d'infants.
Pel que fa al reg de jardins i zones verdes, tant de caràcter públic com particular, ha de fer-se només en l'horari nocturn, de 8 del vespre a 8 del matí. Utilitzant el mínim possible d'aigua i en jardins particulars es pot realitzar 2 dies a la setmana. La neteja de carrers immobiliari urbà queda prohibit als particulars. Només poden utilitzar la neteja amb pal de fregar, amb galleda i esponja o amb sistemes de neteja d'alta pressió. També queda limitada la neteja de vehicles. Només es pot fer en establiments comercials dedicats a aquesta activitat i que compten amb sistemes de recirculació d'aigua. Fora d'aquests establiments, només es permet la neteja de vidres, miralls, retrovisors, llums i plaques de matrícula mitjançant esponja i galleda. Granges i ramaders podran utilitzar l'aigua necessària per l'abeurament i neteja dels animals, però hauran de reduir un 10% del consum habitual. Les obres al carrer de la Verge del Sol del Pont i al carrer del Call de la Capella de Roda de Ter tenen tallat l'accés principal al polígon de Malars i també al centre del poble. El ple municipal va aprovar aquesta setmana un canvi en el projecte per reduir els terminis, però tot i així no s'espera que estiguin acabats fins al mes d'octubre. La idea és donar més protagonisme i prioritat als vianants i fer més amable el camí escolar que porta des del centre del municipi fins a l'Escola Verge del Sol del Pont. Les obres del carrer de la Verge del Sol del Pont i del Call de la Capella de Roda de Ter avancen a bon ritme i està previst que s'acabin abans de l'octubre. El ple municipal de Roda va aprovar fer una modificació de les obres per asfaltar una part del carrer i reduir així 15 dies de treballs. Aquests treballs, que ja fa mesos que van començar, tenien com a objectiu reduir el pas de vehicles cap al nucli urbà. Aquests canvis als accessos del Pont Vell, que és la principal porta d'accés a la plaça i al nucli del municipi, tenen com a objectiu donar més prioritat als vianants per davant de la circulació de vehicles. Hem previst en aquestes obres és que sigui prioritat invertida i, per tant, que el peató passi a ser el centre. En el carrer Verge Sol del Pont hi ha plataforma única, per tant, d'alguna manera, el que es busca és que teníem un carrer amb unes barreres arquitectòniques molt rellevants perquè les voreres no complien cap normativa i per tant amb aquesta plataforma única el que es busca és posar al centre el ciutadà, el peató, els veïns que puguin d'alguna manera recuperar els carrers i fer-ne un ús molt més intensiu que ara. D'alguna manera ja fa alguns mesos ja es va canviar també el sentit circulatori d'aquell carrer per fomentar que aquell carrer tingui un pes bàsicament veïnal i que no sigui una porta d'entrada al nostre municipi com ho era, perquè per les característiques del carrer, que és molt llarg i molt estret, el que feia és que estava aguantant un volum de trànsit molt rellevant respecte al que li corresponia i al que podia absorbir. Pel que fa al Call de la Capella, les voreres també prendran més importància. A més, es reduiran les entrades dels vehicles que circulen en els dos sentits del carrer Barcelona. En el Call de la Capella, que també hi actuem, el que es busca és d'alguna manera determinar o delimitar que quan s'accedeix al Call de la Capella, d'alguna manera la gent tingui clar que està accedint al casc antic i, per tant, d'alguna manera també en aquesta intervenció al Call de la Capella el que hem fet és guanyar espai de voreres d'una manera rellevant respecte al que hi havia actualment, perquè hem de pensar que és un camí escolar molt rellevant, és a dir, és el camí que porta a la principal escola del nostre municipi, l'escola Verge Sol del Pont, que té 2 línies, i per tant el que volem és d'alguna manera que un accés que fan servir molt els ciutadans i especialment els nostres infants puguin fer-lo amb més seguretat i sobretot això, que quan els vehicles accedeixen en aquell tram tinguin molt clar que estan accedint ja en una zona d'alguna manera de casc antic. Tot i la reducció dels terminis aprovats al ple, aquesta setmana hi ha hagut una petita fuga provocada per les mateixes obres que ha fet endarrerir una mica aquests treballs, un contratemps mínim que no ha d'afectar massa els terminis. El carrer del Call de la Capella és el principal accés al polígon de Malars i també al centre de Roda de Ter. Al final del ple, algunes associacions com la Plataforma Trànsit Roda de Ter i Amics de la Natura van fer arribar algunes queixes sobre la mobilitat als grups polítics i regidors no escrits de Roda. Com cada any en aquestes dates, l'Assemblea Nacional Catalana ha començat a explicar com serà la manifestació per la Diada de Catalunya. El proper 11 de setembre, l'ANC i Òmnium tornaran a convocar la manifestació independentista a Barcelona, amb la voluntat que sigui el màxim de multitudinària possible.
Aquest any es mourà des del Paral·lel i fins a l'estació de França i buscarà denunciar el colonialisme de l'estat espanyol passant per monuments que aboquen aquesta realitat com l'estàtua de Cristòfol Colom. L'Assemblea Nacional Catalana ha anunciat com es preveu la manifestació independentista de la Diada de l'11 de setembre. Anirà de l'Avinguda del Paral·lel fins a l'estació de França de Barcelona. Serà una marxa que avançarà pel Passeig de Colom i el d'Isabel II. I és que, a banda de reivindicar la independència de Catalunya, vol denunciar el colonialisme que ha fet servir Espanya, ja que recorrerà els monuments que recorden el passat colonial de l'estat espanyol, com ara el monument de Cristòfol Colom. Com dic, una manifestació, per tant, la manifestació que es mourà, i que anirà des de l'Avinguda del Paral·lel, passarà per Passeig Colom, Passeig Isabel II i acabarà al Marquès de l'Argentera, on hi haurà la zona de parlaments, la zona final. I per tant, doncs, serà un recorregut llarg, un recorregut també emblemàtic, perquè serà un recorregut on hi passarem per Colom, passarem per davant de Capitania. Hi ha tot un simbolisme també, doncs, tota aquesta colonialisme que ha fet servir Espanya durant tants de segles, que volem també denunciar i que, per tant, és una zona que considerem que pot reflectir molt també la lluita que estem fent tot aquest temps i que farem encara més per la independència de Catalunya. A diferència d'altres anys, no caldrà inscriure's, però sí que s'han previst 10 punts de trobada per a diferents col·lectius i manifestants de diferents punts geogràfics. L'ANC ha fet una crida a la participació. Es crida a la ciutadania a que participi aquest 11 de setembre, a que traguem de dintre totes les nostres ganes de llibertat, que les expressem, que ho fem en un ambient on ens reconeixem tots com amb la voluntat de fer la independència, de fer-la de veritat, de no deixar-ho amb una quimera, sinó de fer-la efectiva. Ja han passat, com dèiem, 5 anys de l'1 d'octubre, han passat molts segles des de 1714, tenim això pendent, però no ho hem oblidat. També ha recordat que quan s'ha sortit al carrer en massa és quan s'han aconseguit coses. Van anar a Barcelona amb els autobusos de l'ANC, però també... I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió per aquest estiu. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.